Un gran de la pirotècnia, gerent de la pirotècnia, Germán Sirvent, pirotècnic alacantí, que disparava per última vegada en esta plaça en 2017. Li rendim homenatge i ho farem com a ell li haguera agradat en esta plaça, en la Catedral de la Pólvora. Amb este gran aplaudiment, descansa en pau, amic Sirvent.